Ara vaig a deixar el micro perquè no puc ballar i tenir el micro alhora, però ja crec que ho veurem. Bravo, sí senyor, bravo, molt bé, un fort aplaudiment. És fantàstic, ja no sé qui és el padrí, qui és el padrinat, ho feu també, sou meravellosos. Canvi de fila. Ara atenció perquè del que sigui començarem fent un pas enrere, els nois amb l'esquerra i les noies amb la dreta. Deia que ara fem el que fem, començarem els nois anant enrere, amb l'esquerra, darrere, i les noies amb la dreta, darrere. Per exemple, vaig enrere i xuto, enrere i xuto, enrere i xuto. Què tal? Esteu contents del vostre padrinat? El fillol està tirant? Està progressant bé? O necessita millorar? Bé, ara des d'aquí farem, des d'això farem 3 passes. Enrere, 1, 2, 3. Sempre xutant. 5, 6, 7 i darrere. 1, 2, 3. Gran. 1, 2, 3. Darrere. 1, 2, 3. Gran. 1, 2, 3. Darrere. 1, 2, 3. Gran, el concepte gran el tenim petit, 7, això. Darrere, 1, 2, 3, ueha! 1, 2, 3. Canvi de fila, molt bé, el gran el podem millorar, però ja ho farem de mica en mica. Vale, m'agrada, molt bé. Estem fent un pas endavant, 5, 6, 7, i enrere, i 1, i 2, i 3, i gran, i 1, i 2, i 3, i darrere. Vale, continuem endavant. Vale, ara anem endavant i atenció perquè farem 3 salts. Vaig enrere i baixo i punto de cares. 5, 6, 7, enrere i de cares. Podeu agafar aquesta mà també si voleu, que jo no el puc agafar perquè tinc un grup. Ja no sé com agafar el grup. Estem així, preparats? 5, 6, 7, enrere i de cares. Hola, ja no feu així? Segon, anem endavant i enrere fent hops.
darrere i baixo, i baixo, i baixo, gran i baixo, i baixo, i baixo. Darrere i baixo, i baixo, i baixo, aquí i baixo, i baixo, i baixo. Vale, molt bé. L'última són els 3 megaquicks aquí, que està darrere, i darrere, i 2, darrere, i 3, i giro, giro. Preparats? 5, 6, 7, darrere. Bon dia, senyor Enric. Bon dia, Darrere, i xup. Vale, anem a provar-ho amb música. Esteu preparats, nois? Comencem. I darrere, i 1, i 2, i 3. Gran, i 1, i 2, i 3. Darrere, i 1, i 2, i 3. Gran, i 1, i 2, i 3. Hop, tic-tac, clinc, tarup, xarup. Tic, xup, darip, darap. Rockstep, xup, tac, tac, xup, clinc, clinc. 3 kicks, rockstep 1, rockstep 2, rockstep 3, i giro, xup. I ara replegueu una altra parella, la que sigui, que no sigui la vostra. Replegueu una altra parella. Hip, ha, hop, hop, hip, ha, hop, hip, ha. Vinga, preparats, aneu a començar. 5, 6, 7 i 1. Kick, kick, kick. Kick, ha, rock, kick, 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 xup, 1, 2, 3, i rockstep, 1, 2, 3, xup, 1, 2, 3, xup, ta, hup, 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 hup. Bravo, nois i senyors, moltes gràcies, benvinguts al món del swing, som Balla Swing, i continuem ara ballant, des d'ara i fins 2:45, ballarem swing, el swing que vingui la virreina en Balla Swing. Moltes gràcies a tots els padrins que heu participat en la ONG Padrino un Beginner.